Bon dia, diumenge tranquil, marcat pel sol, també una remuntada de la temperatura i també temps marcat pel vent, un vent que al dematí de prest no bufava gaire, però sí que amb el pas de les hores s'ha començat a reforçar. De fet, a partir de mitjan de matí ja teníem cops de 30-35 km per hora i de fet el vent serà protagonista tant avui cap vespre com també demà. No s'espera cap ventada, però sempre aquest oratge que faci que la mà encara vagi un poquet a picada. Repassant fotografies d'aquestes darreres hores i començam per una imatge d'ahir, des de Comassama, a la Vall d'Orient. Ahir, amb un dia molt canviant, ja veus aquest cúmuls en creixement des de la badia de Pollença. El vent i la mà alterada al litoral de Calvià, també al litoral de Manacor i fins i tot cap a Cal Emporter. També es notava aquest onatge a causa del vent de llebeig. Posta de sol ja, en aquest cas, des de Ciutadella, Mallorca, al fons. Ara ja també una fotografia des de Sestalella, també posta de sol de Banyalbufar. Avui, per cert, a Banyalbufar una mínima de 11 graus. Ara cap a Santa, amb el sol que s'amagava darrere la Dragonera. I avui de matí, el dematí de prest, el que teníem era moltes estones de sol, un temps marcat per absència de vent, també de núvols, però sí que amb el pare de les hores també han arribat novament aquestes pinzellades de núvols alts que ahir anunciàvem i que en aquest moment són ben presents arreu de les illes, encara amb un poquet d'onatge en el cas de Porto Cristo, Punta Prima, un temps tranquil, també alguns nigulats baixos, a Calicant, aquí es poden veure perfectament aquest tel de nigulats alts i acabarem amb aquesta fotografia des de la Victòria i també amb aquest cel una miqueta blanquinós. Bé, repassant el temps en directe, anirem a dos punts de contacte, primer de tot anirem, en aquest cas, cap a la banda de Mallorca, perquè de fet, cap a la banda de Mó, volíem dir, perquè de fet allà domina el cel ben blau, 18 graus els ventes de xaloc. I de Mó anirem ja cap a les Pitiuses, a Sant Llorenç de Balàfia. Aquí teniu aquest cel ben blanquinós, els ventes de llevant, en cops entorn dels 30 km per hora. També tenim 18 graus, tot i que en aquest moment, sobretot a punts del ponent d'Eivissa, s'acosten aquests 20 graus i els superen a punts de Mallorca, preferentment entorn de la badia de Palma. Tenim 22 graus, també superaven els 20, per exemple, a Sa Pobla, a la zona de Pollença, també 21 graus. Això sí, les mínimes han baixat entorn dels 4 a 5 graus a l'interior de Mallorca. De fet, destaca també 3 graus de mínima només a Campos, 4 a Santa Maria, també 4 a Binissalem, 6, per exemple, a Sant Joan de Labritja, contrasten amb aquests 11 que hi havia a Sant Francesc, 10 a Sant Lluís, 9 en el cas de Mó, o 10 també a la ciutat de Palma. Imatges del satèl·lit Meteosat, aquella pertorbació ja que està situada molt en fora, encara deixa precipitacions a punts de Portugal, també a punts de la península. Aquí només van arribant aquestes bandes de nigulats alts que sempre són un poc més abundants cap al ponent de l'arxipèlag. Quin temps ens espera les pròximes hores? Un temps marcat per l'arribada d'un front, que demà ens arribarà. Serà molt desgastat, ens passarà sense pena ni glòria. Això sí, no tindrem el cel tan assolellat com el que tenim en aquests moments. Els núvols seran més abundants. I ja, en vista a dimarts, es tornarà a imposar l'anticicló, les borrasques que quedaran molt cap a l'Atlàntic i, en definitiva, a la Mediterrània ens espera una setmana en conjunt bastant tranquil·la. Avui cada vespre, domini del sol, sempre amb aquestes pinzellades de nigulats alts, com comentàvem, més presents cap a la banda de ponent, temperatures més altes, vent moderat, sobretot punts de les Pitiuses, també de Mallorca, fins i tot cap al sud de Menorca, parlaríem de vent de xaloc en cops moderats, on és entorn d'un metre a tot arreu. Per demà, el temps més ennigulat ja a Eivissa i a Formentera. De fet, podria ploure una miqueta, podrien tenir qualque petita precipitació, poqueta cosa. En el cas de les Pitiuses, pensant que els núvols sobretot seran més abundants al dematí, més estones de sol al capvespre, les temperatures mínimes que pujaran respecte a les d'avui, segurament per damunt d'aquests 10-11 graus de mínima, i les màximes que no canviaran gaire, entre els 18 i 20.
A Mallorca també un cel més ennigulat durant tot el dia, segurament al dematí i migdia parlarem de ennigulats alts i també mitjans. Podria fer qualque brusqueta molt petita cap a la banda de la Serra de Tramuntana, a la resta difícilment. Al capvespre, així com a les Pitiuses, pensant que s'estirarà més el cel, encara podrien quedar restes d'ennigulat baixos a bona part de Mallorca. Demà, un dia novament dominat pel vent, que serà en cop moderats, sobretot cap al llevant de Mallorca, i la temperatura, que de fet també pujarà les mínimes. Ja veus a la ciutat de Palma, 9-10 graus de mínima. També no parlarem d'aquests 3-4 graus de mínima que teníem avui, sinó que estaran en torn dels 6-8 graus, i després les màximes novament en torn dels 20. I a Menorca també més núvols que no avui. A Menorca sí que no pensam que hi plogui. El vent de llevant, que serà moderat, temperatures també que no canviaran gaire les màximes. Segurament pujaran un poquet les mínimes, i sempre aquest cel mig ennigulat. També al capvespre podrien tenir algunes estones més de sol. Parlant de la situació marítima demà, que encara no acaba de millorar, perquè parlarien sempre d'aquest vent allevantat, en cops de força 4 pràcticament a tot arreu, on és en torn de 1 metre, i vista Formentera, també a bona part de Mallorca, un poc més baixes a Menorca, però així tot sempre superiors al mig metre d'altura. A banda de previsió, pels pròxims dies, la setmana la veritat és que serà ben tranquil·la. Dimarts encara amb algunes ennigulades altes, el vent que serà en conjunt de gregal bastant fluix, no canviarà gaire la temperatura. Dimecres un dia tranquil, malcat pel sol, també qualque boira. A partir de dijous cap vespre tornarien a arribar bandes d'ennigulats alts, i entre dijous i divendres tornaríem a tenir una pujada del termòmetre, però en conjunt tota aquesta setmana les màximes estaran en torn d'aquests 20 graus. Una setmana, com comentàvem, bastant tranquil·la, que ens espera. Que vagi bé. Adéu.